sol ha anat daurant el llarg somni de l'aigua. Aquests ulls tan cansats del qui arriba a la calma han mirat, han comprès, oblidaven. Lluny, enllà del mar, se'n va la meva barca. De terra endins, un cant amb l'aire l'acompanya. Et perdràs pel camí que no té mai tornada. Sota la llum clement del matí, a la casa dels morts del meu vell nom, dic avui, sóc encara. M'adormiré demà sense por ni recança i besarà l'or nou, la serenor del marbre. Solitari en la pau del jardí dels cinc arbres, he collit ja el meu temps, la rara rosa blanca. Cridat, ara entraré a les fosques estances. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge a terra. I com m'agradaria d'allunar-me'n nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvellada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant. Com l'ocell que deixa el niu, així és l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort. Car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquest meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Els nostres avis varen mirar fa molts anys aquest mateix cel d'hivern, alt i trist, i llegiren en ell un estrany signe d'emparança i de repòs. I el més vell dels vianants l'assenyalà amb el llarg bastó de la seva autoritat, mostrant-lo als altres, i després indicà aquests camps i va dir: certament, aquí descansarem de tota la vastitud dels camins de la Golà. Certament, aquí m'enterrareu. Per això, quan algú de tard en tard s'atansa i amb un posat sever ens pregunta: per què us quedeu aquí, en aquest país aspre i sec, ple de sang? No és certament aquesta la millor terra que trobàreu a través de l'ample temps de prova de la Golà? Nosaltres, amb un lleu somriure que ens apropa el record dels pares i dels avis, responem només: en el nostre somni sí. El meu poble i jo, vivirem a cols, després, vells i burla, el meu poble i jo. Escoltarem forts agromes del Sagra, el meu poble i jo. Montà i Lliso ens unix per sempre, el meu poble i jo. Senyor, servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i arts, el meu poble i jo. Salvarem els morts de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar graons de dol aprenim, el meu poble i jo. Davallats al por, es guardarem en l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos, en incensa espera, el meu poble i jo. Contra el sol, la blavor. Aquest tronc d'arbre mort, damunt, foc de rostolls, ample vol de falcó. Cap saó en els focs, cap remor en el vent nou, els alocs. Cap consol ni repòs de cançó. En el cor de l'agost, llarga pols de lent folk. A la por que jo sóc, que som tots, obre sols el record de secs pous per l'enyor de vell gas de les fonts, el camí de mai més del retorn. Quan el centre del món no ets ben bé tu, per mi que es tingui la il·lusió, si et desveiaven enmig de la nit, no vulguis preguntar-te per què vius. Distreu-te rosegant l'ungla d'un dit. Quan el centre del món queda tan lluny de tu que honestament comences a saber que no és ningú, para't un moment i vent al primer nas un cop de punt. Problemes cada volta més esquius et venen a turbar la dolça son. Sol se faltava ja pel que tu dius, car no ets del tot centre del món. Parent de Badanona o d'Istanbul, tant si és actiu com si fas el gandul, en aquest nostre món sense demà és molt difícil de guanyar-te el pa. No et donaré ni el més petit consol, et volarà un dia qualsevol, però
Entretant, he vist alguns trastorns usant-te ben cordats els pantalons. Passos de fidel germana per escales de llevant, pur i nu, a la mar calma, enditzat en el cristall, sotmès a cadenes clares, mentre va naixent el dol, espero la veu del jutge, arbre, monarca i llavor, que han unit pregons misteris en un nom i en un dolor. Quanta quietud rompuda per la proa de la nau, ofreno forces amigues, bronze de secreta sang, ferida subtil de llavis, blanc encens sacramental. Barquer de l'etern viatge, deixa'm en tu reposar, ressò de laments i cimbals per escales de llevant. Ara digueu, la ginesta floreix, areu als camps i al vermell de l'oselles. A Nova Fals comencem a segar el plat madur i a mer les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com més llarg espera un alçament llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-nos dels morts, per redonar-nos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el repte camí d'accés al ple domini de la terra. Valem mirar ben al llum del desert, treballaven al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esgraons de lentes oles. Ara digueu, nosaltres escolten les veus de vent per l'alta mà d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Els vells músics que retornen, cansats, sota l'entedi de pluja, per aquesta glaçada llum de l'alba. Xisclen trens rere límits, imprecisos de boira. Bastons de secs desvellen, hostil lladrà de gossos. Qui sap a quina festa han guanyat un difícil tros de pa? Venen ara, vacilants, per la vida plena de fang, per l'aigua, cap als redors de nínxols. Un fagot, un patètic violí, a la dansa suburbana dels tristos morts amics. Més profundes, amb excessiu missatge de premi o de condemna, trompetes del judici. Cementiri de cinera, sense cap nom ni símbol, ran del xiprés de sota, un poc de pol sorrenca, endurida de pluges. O què l'oratge escampa, la cendra per les barques, i els sols dibuixadíssims i la llum de cinera. Claror d'avui de pàtria, que mor en mi quan miro, els anys i el pas viatgen al llarg de lents repustes. El meu somni lent de la gran pau blanca sota el cel clement. Passo pels camins encalmats que porten la claror dels cims. És un temps parat a les vinyes altes per damunt del mar. He parat el temps i records que estimo guardo de l'hivern. Les paraules són forques, dona trossos, penjo la raó. Branden a ple vent cordes que no poden suportar més pes. Ara he de callar, que no tinc prou força contra tant de mal. D'un mal tan antic, aquesta veu feble no et sabrà guarir. En un estrany buit, manen el silenci i la solitud. Sols queden uns noms. Arbre, casa, terra, gleba, dona, solc. Només fràgils mots de la meva llengua, arrel i llavor. La mar, el vell pi, pressentida barca, la por de morir. A la vora del mar tenia una casa, el meu somni, a la vora del mar. Alta proa, pellures camins d'aigua, l'esvelta barca que jo manava. Els ulls sabien tot el repòs i l'ordre d'una petita pàtria. Com necessito contar-te, a pesar de que faig la pluja als vidres. Avui cau nit fosca damunt la meva casa. Les roques negres m'atruen a naufragi, captiu del càntic. El meu esforç inútil. Qui pot guiar-me a l'alba? Ran de la mar tenia una casa, un lent somni. La pluja clama sempre,
damunt la fortalesa de Déu. Però jo no responc sinó amb silenci, perquè el temps ha passat. Somric el gran missatge d'aquelles hores. Només sé, ara, que la sang m'ha destruït el món. Per una erta plana, de mar, de nit, camino. Un hivern solitari. No sé l'indret de l'illa de l'esperança. Només que sang que no he vessat m'ha destruït el món. La teva mare broda en el carrer de l'Om. La teva mare broda, broda que la rom. La teva mare canta una cançó, la vella història trista d'un gran amor. La pluja li contava la teva mort, la pluja li contava com es mor sol. El bas de freda i gris en tot el record, la teva mare plora en el carrer de l'or. Ens mirem fixos, ulls glaçats dintre closes, cisternes d'aigua sense cap déu, baixada per graons de silenci. L'esguard desvella tot de sobte el gran arbre que lentament havia arrelat a prims somnis d'una pau acceptada. Del fons de l'aigua ara creixia el nostre dolor sense paraules, sols a la nit un arbre de despullades branques. On reposen les orbes aigües d'aquesta pluja caiguda dels més foscos gels d'hivern? Recança d'un ajut impossible, perquè sentíem com va cessant la música i els ulls parats comencen a reflectir l'imatge de l'oblit. Recordes com ens duen aquells mans les roses de Sant Jordi la vella claror de l'abril? Plovia a poc, nosaltres, amb gran tedi, darrere la finestra, miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores, ella venia sempre olorosa, benigna, amb les flors i tancava fora, lluny, la sofrença del pobre drac. I deia, molt suaument, els nostres petits noms i ens somreia. Si volíeu escoltar, obriríeu la finestra. Per esglaons de cançó, veritats pugen de pressa. Al mateix cor de la nit un nou càntic començava, perquè us acompanyi el pas al llindar de l'esperança. Cal cremar tot el record d'un ahir ple de tristesa a fogueres del demà que ja és temps avui d'encendre. Es guardeu sempre endavant, deixeu els plors endarrere. Aixecat al fons del mar, el sol jove vermelleja. Desvetllada pel meu crit del mal son, la claror lenta, àvida de cada sol, caminava a l'ample terra. Sentiu ara com el cant trossejava la cadena, la vilesa de la por, lligam de la nostra llengua. Una veu, les dues mans, unes fortes mans esteses. Desperteu-vos els obrers, que ara és l'hora de la feina. Desperteu-vos gent del camp, que ara és l'hora de la sega. Ja he salvat en la neu, alta de les muntanyes. Al cim més allunyat, he dit paraules blanques. En llavis plens de sang, dic glaçades paraules. La clara solitud de la meva ànima. Em fan llars comiats, branques molt aleirades. Damunt l'últim gavet, primer domini d'ales. Em sento despullat de record i esperança. Només cançons de neu podran acompanyar-me. Jo sóc d'una petita terra sense rius de debò. Sovint assedegada de pluja, pobra d'arbres, gairebé privada de boscos, escassa de planures, excessiva de muntanyes, estesa per llevant al llarg de la meva llar, de la meva mar, que atansa el difícil i sangonós diàleg de tres continents. Els cims trenquen la meva pàtria en dos estats, però una mateixa llengua és encara parlada banda i banda i en unes blaves illes endinsades en el mar antic i en una contrada també insular, més llunyana, que avui pertany a un tercer poder. Que diversa la meva petita terra i com ha hagut de sofrir durant segles i mil·lenaris la violència de diversos pobles
les aspres guerres civils, enceses dintre els seus límits, i més enllà del palmerar i els aiguamolls, de la seca antiplanura i de les ones. Que no sigui decebuda la nostra esperança, que no sigui escarnida la nostra confiança. Així, molt humilment, ho demanem. A vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Sefarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà suau i molt benigna damunt als amples camps. Que Sefarat visqui eternament en l'ordre i en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat.